Estem fent la doble inauguració de la compra online. Hem obert la tenda virtual en la qual podreu entrar dins del mercat, en la web del mercat podeu entrar dins de les tendes i fer una compra online, igual que en els comerços que últimament estem fent la compra, en l'única diferència que pagareu la vostra compra al rebre-la en casa. Podreu entrar en la verduleria, en la pescateria, en la carnisseria i fer la vostra compra. Quan rebeu el vostre encàrrec, pagareu en un pago únic, o bé en diners en efectiu o bé en diners en targeta de crèdit. Per un altre costat tenim el vending 24 hores, en el qual aneu a trobar unes màquines de vending de les que podeu trobar habitualment en gasolineres, carrers per València, per qualsevol població, però la diferència és que així aneu a tindre productes frescos del mercat. És a dir, així que, per ficar un exemple, m'he quedat sense ous, són les 11 de la nit, a on compre jo una dotzena d'ous o mitja dotzena d'ous, podreu vindre al mercat d'Aldaia, tindreu oberta la tenda virtual, o sigui, la tenda, el vending, on podreu trobar, per exemple, ous o peix o carn frescos i que dia a dia van a renovar i van a ser productes frescos, refrigerats. Estem en la inauguració, jo diria un poc en plan broma, però és de veres mundial, del vending 24 hores del Mercat Municipal d'Aldaia. És una iniciativa novedosa que jo crec que respon a les iniciatives i les inquietuds dels veïns i veïnes que volen vindre al mercat i a vegades es complica per qüestions horaris, però d'esta manera poden tindre productes frescs, perquè al final la idea és que dia a dia se repose. Per tant, la idea és que el mercat se fica a disposició de tots els veïns i veïns d'Aldaia per a 24 hores al dia, reposició diària, una iniciativa més del mercat, un mercat excel·lent que sempre està a l'avantguarda d'iniciatives i la veritat és que estem orgullosos del nostre mercat.